que l'organitzem des d'Stop Mare Mortum Tarragona. I bueno, farem una miqueta d'explicació del que és aquesta associació i després donarem pas a l'Arcadi. Vale? Mira, a Tarragona hem volgut impulsar un canal per la denúncia i la solidaritat amb les persones que es veuen obligades a abandonar els seus països d'origen per causes que fan perillar la seva supervivència, especialment en casos de les guerres, com el mateix cas tensament de Síria en aquest moment, però sense oblidar els que per causes econòmiques viuen sense altra opció que deixar els seus països, per fugir de la fam, de la misèria i de vida sense futur. No? Per això ens hem reunit els membres de diverses entitats, entre les que hi ha ONGs, moviments socials, sindicats, partits polítics, associacions de fins, i també persones que a nivell particular s'hi han volgut involucrar. I ens hem sumat a la tasca començada per Stop Mare Mortum a Barcelona, ja que ens sentim completament identificats en el seu manifest inicial i els que van traient posteriorment. Aquí no entrarem en detalls, però podeu accedir a la seva pàgina web, stopmaremortum.org, i allí hi ha molta informació de totes les activitats que s'estan portant a terme. No? Nosaltres des de Tarragona ens dedicarem a denunciar i a difondre la situació que s'està vivint al nostre voltant, amb el drama que suposa tenir centenars de milers de persones trucant a les portes d'aquesta Europa insolidària i cínica en la defensa dels drets humans. Insolidaritat que ja ha costat la vida a més de 30.000 persones en els darrers anys. Persones que es troben a les portes tancades, tractades com plagues indesitjables que podrien posar en perill el nostre estat del benestar, que està construït en gran mesura a costa de la seva desgràcia, i que ara estan immerses en guerres fetes amb les armes que nosaltres els hi venem i pagades amb el petroli que nosaltres els hi comprem. Per tot això volem obrir els ulls a aquelles persones que no volen veure la situació, fer-los conscients que les famílies que fugen per salvar les seves vides són persones com nosaltres, com tu i com jo. Seguirem denunciant aquestes situacions i per això anem planificant actes, com ara aquest d'avui amb la presència de l'Arcadi, o el que tenim previst realitzar el proper 17 de gener a la plaça de la Font, que hi esteu tots convidats, i també, per exemple, ja tenim una participació que farem amb un sopar solidari amb Nicaragua que es farà a Reus el 19 de febrer. I bueno, mica en mica, tot el que anem fent ho anirem penjant, tenim una pàgina, un Facebook ja, podeu anar-se mirant, allà anirem penjant totes les coses que puguem fer i també volem que sigui un canal pues, que pugueu fer per denúncia, per informació, per comentar. Bueno, ens proposem també impulsar mesures al nostre municipi de cara a l'acolliment de refugiats, com està l'adhesió a la moció per a la xarxa de municipis acollidors. I, bueno, no m'enrotllo més, eh? Passarem la paraula a l'Arcadi, però primer volia fer-ne una petita presentació, per si algú no ho coneix. El nostre convidat és doctorat en Econòmiques i és professor titular a la Universitat Autònoma de Barcelona. Ha publicat diversos llibres en temàtica econòmica, social, política i ha participat activament en nombroses associacions nacionals i internacionals per la pau i la cooperació entre els pobles. Entre d'altres, Pax Christi, Justícia i Pau, l'Associació Catalana de Solidaritat i Ajut al Refugiat, la Federació Catalana d'ONGs i d'altres, perquè era molt llarga la llista, eh? Sí, no? I també ha impulsat, junt amb Mateu de Forcades, la creació del procés constituent de Catalunya. Per la seva llarga trajectòria ha rebut importants reconeixements i premis, com darrerament la Medalla d'Activisme Social pel seu treball a favor dels drets humans i la justícia social a la 15a Cimera Mundial de Premis Nobel de la Pau que va tenir lloc a Barcelona el passat 15 de novembre. I bueno, deixem-ho aquí, eh? Li donem la paraula. Molt bé. Doncs, molt bona tarda. No sé si em sentireu bé perquè tinc ganes de parlar però tinc molta ronquera. De manera que... si ho sentiu malament, aixecar la mà i intentaré que hi ha més. Gràcies per aquesta invitació, la presentació de la Lluïsa, totes les gestions de Jesús Gelida i Stop Mare Mortum, que ha volgut que aquest vespre parléssim d'aquest tema fonamental i preocupant. Jo tenia la impressió que amb les dates que corren, doncs potser avui seríem quadregats, però veig que la preocupació és vigent, que Tarragona és una ciutat que es mobilitza, Tarragona i comarca, perquè sé que hi ha gent que és de comarques,
I, en tot cas, gràcies per haver-ho convidat. La veritat és que, escoltant la presentació que ha fet ara la Lluïssa, no caldria dir res més, perquè el manifest és tan bo, explica tant les causes, explica les conseqüències, que ja està tot dit. De manera que per mi l'elegant seria dir adeu-siau. Però és clar. No crec que la gent hi estigués d'acord. De manera que... Em podeu sentir els del darrere o no? Sí, sí. De manera que intentaré dir alguna cosa. Començant pel principi, i per mi el principi és la guerra. És a dir, si aquesta gent ve, és en primer lloc per la guerra, d'això en parlaré, i en segon lloc, i feu molt bé de dir-ho al manifest, també per raons econòmiques. Vull dir ja d'entrada que per mi és exactament igual aquell que surt de casa seva perquè no hi pot viure perquè s'hi mora de fam i aquell que surt de casa seva perquè les bombes el persegueixen. És un obligat a sortir de casa i, per tant, no voldria fer cap tipus de distinció entre refugiat i immigrant. Crec que els dos tenen orígens similars. Ara, però, avui, aquests dies estem més preocupats pel refugi i faré una mica més de referència. I després, al final, també parlaré de les migracions. Si les migracions, en aquest cas, les de tipus polític, que són les que es porten al refugi i existeixen, és, sens dubte, perquè en els països d'origen hi ha guerra. I, per tant, la primera qüestió que ens hem de plantejar és d'on surten les guerres. Per què en aquests països hi ha guerra? Simplificant molt, i suposo que algun politòleg doncs diria que no ho faig correctament, a mi m'agradaria resumir els orígens de les guerres en tres elements capdals i principals. El primer de tots és el que podríem anomenar element històric, que té molt a veure amb la configuració que tenen avui en dia els diferents països en el món. Pensem que hi ha una part important de conflictes en aquest moment, sobretot a l'Àfrica, que són derivació de la història, i no tant de la història nefasta de la colonització, sinó de la història encara més nefasta, que és la de la descolonització. Quan ens vam anar d'aquests països, quan França, Gran Bretanya, però també Holanda, també Portugal, a més distància també Espanya, van abandonar el continent africà, no van deixar països, van deixar conflictes. Mireu, sisplau, un mapa, com és la divisió de molts d'aquests països. Horitzontal, en funció dels paral·lels, vertical, en funció dels meridians. Encara avui, tot i que no ens arriben aquí, té una quantitat notabilíssima de gent que es va movent per Àfrica, que ha sortit del Sudan. Per què? Perquè encara no fa ni dos anys s'ha hagut de dividir el Sudan mal descolonitzat entre Sudan del Nord i Sudan del Sud després d'una tremenda guerra civil perquè ho van fer malament. Però el mateix podrien trobar en el Txad, el mateix podrien trobar en molts altres països africans. La malformació dels països genera conflictes, no només a l'Àfrica. Un dels conflictes més importants del món, que dura des de fa molt temps, que és el que existeix entre Israel i Palestina, no és altra cosa que el fruit de la malformació de diferents països. I en podríem buscar molts més. El conflicte Irlanda del Nord, el mateix conflicte Euskadi. Tots aquests conflictes són fruit de ètnies mal girbades, d'històries mal resoltes, de guanyadors davant de perdedors que oprimeixen uns amb uns altres, o al revés, de minories que oprimeixen la majoria, com podria ser el cas entre Israel i Palestina. Per tant, jo diria que la història és un origen claríssim dels conflictes. El segon quin seria? Doncs el segon seria, sens dubte, i és el que sempre tenim gairebé tots presents, l'interès econòmic. Darrere de molts conflictes, darrere de moltes guerres, hi ha la cobdícia econòmica d'obtenir allò que no tenim. Per descomptat, el petroli és potser el raonament més important, però no només el petroli, el gas natural hi té molt a veure, el conflicte de Síria, precisament, ja ho diré després, també hi té a veure, o el coltan, o l'aigua. Hi ha molts recursos naturals que estan darrere de molts conflictes. Segurament el que més ens ha afectat els darrers anys i el que més hem conegut és el conflicte del petroli. No parlaré de la guerra d'Iraq, perquè és tan evident que d'allà l'únic que es volia era anar a buscar petroli que em penso que seria reiteratiu parlar-ne. Però sí que voldria parlar d'altres conflictes que tenen a veure amb el petroli del que se n'ha dit menys coses, començant per aquell que encara dura les d'ara i de la qual encara en aquest moment estan venint molts refugiats. És el conflicte a l'Afganistan.
El mes d'octubre de l'any 2001 va començar la guerra a l'Afganistan. Qui la va començar? Un personatge de trista memòria que es diu George Bush Fill va dir que començava aquesta guerra amb tres motius diferents. Primer motiu, va dir en Bush, hem tingut fa un mes, estic parlant d'octubre del 2001, per tant un mes volia dir setembre del 2001, hem tingut fa un mes uns terribles atemptats a Nova York, intuïm que el responsable d'aquests atemptats és un personatge que es diu Osama Bin Laden, sabem que aquest senyor s'ha anat a refugiar a l'Afganistan, per tant, convé que anem a Afganistan a buscar-lo. Primer argument de la guerra. Segon argument de la guerra. A l'Afganistan, per altra banda, la dona està sent molt i molt maltractada. Convé que anem a l'Afganistan, redimim la seva situació i li donem un més gran benestar. Aquí davant hi ha quatre cadires buides, eh? Si és que voleu, podeu fer. La dona és el segon motiu. I en tercer lloc, es va atrevir a dir amb Bush, pensem que a l'Afganistan hi ha un enorme tràfic d'heroïna, això no és massa bo per la salut, per tant, si anem a redimir el tràfic d'heroïna, la situació anirà millor. Perfecte. Això era l'octubre de l'any 2001. Ara estem, com tots sabem, a desembre del 2015. Quins són els resultats? Hem trobat en Bin Laden? Oh, i tant, que l'han trobat. Però mira per on, per aquí, en espai. En Bin Laden l'han trobat, però no l'han trobat, com sabeu, a l'Afganistan. L'han trobat al Pakistan. Per cert, després de trobar-lo, el que van fer va ser matar-lo immediatament, sense cap judici previ, i per no prestar-se confusió, el van llançar al mar. Així ningú podrà saber si era ell o no era ell. Fem una mica d'història. Abans de dedicar-se a la política, el senyor George Bush, el que estic parlant, tenia un negoci de petroli. I un dels seus socis en aquest negoci de petroli es deia Salem Bin Laden. I mira per on, era germà de l'Osama. Però també hi ha una altra cosa que val la pena saber. El pare dels germans Bin Laden va morir l'any 1968 en un accident d'avioneta, quan amb la seva avioneta es dedicava a sobrevolar els pous de petroli que volien veure si rendien o no rendien, i que eren propietat d'un senyor que es deia Prescott Bush, avi d'un president Bush i pare d'un altre president Bush. Tingueu-ho present. Els Bush i els Bin Laden són amics i socis de tota la vida. Primer argument. Segon argument, la dona afganesa. Fa uns 3 o 4 anys va visitar Barcelona, no sé si va arribar a Tarragona, una diputada afganesa anomenada Malalai Joya. Aquesta senyora ens va explicar, els que el pare van escoltar, que podia assegurar que ara fa 2 anys, per tant el 2012 o el 2013, 11 anys després de la guerra, la dona afganesa es trobava en pitjor situació amb la que s'havia trobat durant els primers anys en què teòricament la guerra els havia d'alliberar. Cap millora de la dona afganesa. Tercer argument que donava en Bush, hem de reduir el tràfic d'heroïna. Consultem, sisplau, els anuaris que cada any edita Nacions Unides sobre la droga en el món. I ens donarem compte que des de l'arribada dels americans a l'Afganistan, parèntesi, i dels espanyols, des de l'arribada dels americans a l'Afganistan, en aquell país el tràfic d'heroïna s'ha multiplicat per 5. I a hores d'ara l'Afganistan produeix el 84% de l'opi mundial, cosa que no s'havia produït mai a la història en què estàvem acostumats, que l'opi sortís sobretot d'Indochina i no sortís d'allà. Encara una altra informació. Si llegim els anuaris que les Nacions Unides publica al respecte, veurem que en aquest increment del tràfic d'heroïna el màxim responsable, el màxim capo mafiós que transforma heroïna allà, és un personatge desaparegut, mort l'any passat, anomenat Karzai, germà d'un tal Karzai que els Estats Units van col·locar com a president quan van arribar a l'Afganistan. Quins mèrits havia contret aquest senyor Karzai? No el de la droga, sinó un germà el president, per ser president de l'Afganistan, i va ser president de l'Afganistan des del 2001 fins l'any passat. Quins mèrits havia contret aquest senyor? 2. Durant els 10 anys previs a la seva presa de possessió com a president d'Afganistan, 5 anys havia treballat com a agent de la CIA nord-americana, 5 anys més era director general d'una gran empresa americana de petroli situada a la zona que es diu Onocal.
aquestes dues raons eren més que suficients per convertir-lo en president d'Afganistan. Tal bon punt, a final del 2011, aquest senyor va ocupar la presidència del país i immediatament va convocar una reunió amb els dos presidents veïns. El país que tenia a l'oest, que es diu Turkmenistan, i el país que tenia a l'est, que es diu Pakistan. Reunits els presidents de Turkmenistan, d'Afganistan i de Pakistan, van decidir que ara, després de la guerra, que eren bons amics, construirien, atenció al cas, un oleoducte que trauria el petroli de la mar Càspia. La mar Càspia és enormement rica en petroli, però la major part se l'enduien cap a l'oest, cap a un país que es diu Azerbaiyán, que traurien aquest petroli de la mar Càspia i que a través de l'est el canalitzaria primer per Turkmenistan, segon per Afganistan, també per Pakistan. I si llegim els diaris de l'època, veurem que aquest petroli, un cop sortit del Pakistan, seria embarcat a l'oceà Índic en direcció als Estats Units. La guerra d'Afganistan era exactament igual que les anteriors, una guerra pel petroli. Cal dir que en tots els anys transcorreguts, aquest oleoducte ja s'ha construït. Qui l'ha construït? Per descomptat, un munt d'empreses, perquè aquesta és una obra immensa. Però hi ha hagut una empresa que ha dut la coordinació total de l'obra. L'empresa que ha signat els convenis amb els tres governs implicats. Com es diu aquesta empresa? Aquesta empresa es diu Halliburton. I mira per on, aquesta és una empresa nord-americana. Durant bastants anys, el president de Halliburton és un personatge, ha sigut un personatge, que es diu Dick Cheney, i que els que tinguin memòria recordaran que era el vicepresident d'en George Bush. Tot un engany, tot un immens engany. Tropes espanyoles en allà, i fixeu-vos-hi bé, l'opinió pública enganyada del tot. Quan es va anunciar la guerra d'Iraq, molts van sortir al carrer. En aquesta sala hi ha moltíssims que hi van sortir al carrer, en aquell famós 15 de febrer del 2003, dient que no volíem la guerra a Iraq perquè enteníem que era una guerra d'interessos econòmics. Gairebé ningú va sortir per rodinar contra la guerra d'Afganistan, que tenia la mateixa pèrfida raó que la guerra d'Iraq. Una opinió pública completament confusa. I podríem seguir anunciant altres guerres que també s'han produït per raons econòmiques. I atenció, n'hi ha una que no voldria que us el malestar ningú, en la qual nosaltres hi tenim part de responsabilitat. Aquests dies tan joiosos de la compra massiva, que són els dies de Nadal, més d'un, més de dos i més de tres, haurà caigut a la tentació de fer-se amb un telèfon mòbil. Però com tots sabeu, el telèfon mòbil només funciona si porta incorporats uns filamentets d'un producte estrambòtic que es diu coltan. Si no tenen aquests filamentets, el telèfon el pots guardar al calaix perquè es veig per res, no capta les zones de fora. Perquè tingui aquesta captura, ha de tenir coltan. O millor dit, colombita dantalita, que és un nom estrany, que fusionat vol dir coltan. Mira per on, de colombita dantalita només n'hi ha a tres països en el món. 10% Ruanda, 10% Austràlia, 80% al Congo. Totes les empreses de telefonia del món han d'anar al Congo per tenir coltan. Si no, no fabriquen telefonia. Acaba de sortir un informe. Fa 15 anys que utilitzem amb més o menys generalització els telèfons mòbils. Fa 15 anys que anem massivament a buscar coltan al Congo. 5 milions de morts al Congo perquè puguem telefonar. Siguem-ne conscients, siguem-ne responsables. Per tant, guerres per motius econòmics, dels quals, directament o indirectament, ens n'acabem beneficiant nosaltres. Aquesta seria, per mi, la segona gran raó de les guerres. Primera, repeteixo, raó històrica, raó colonial, raó que té a veure amb la malformació dels països. Segona raó, aquesta, l'interès econòmic, i podríem seguir a l'aigua amb Turquia i podríem seguir doncs, amb molts altres productes. Per exemple, amb el fet que la guerra de Síria no és l'element més important, però sí que és un element significatiu. El fet de que Europa volia que el gas natural d'un país, per cert, impresentable, de les pitjors dictadures del món, dels països més torturadors del món, que es diu Qatar, que és protector del Barça, que el gas natural que surt de Qatar transités a través de Síria cap a Europa per evitar el pas per Rússia, que sempre els hi fa por. Però el president Al-Assad de Síria s'ha negat a que el gas natural de Qatar pagui per Síria, amb el qual es torna a oblidar que passi per Rússia.
i els europeus se n'enfaden per això. Siguem-ne conscients i per favor demanem d'una vegada per totes que el Barça trenqui totalment les relacions amb Qatar. El Barça és partícip d'aquests crims en la mesura en què protegeix un país del tot impresentable que es diu Qatar. Tinguem-ho ben present. I finalment, quin seria el tercer motiu de les guerres? Doncs home, també l'heu dit molt bé en el resum que heu llegit. Les guerres es fan perquè nosaltres els hi venem armes. No sé si heu donat compte d'una cosa. El comerç d'armes té sempre una posició, una direcció nord-sud. Les armes es fabriquen, es venen, si guanya diners, en els països del nord. Es paguen, es pateixen en els països del sud. Per això és contradictori amb un altre fet. El comerç d'armes és justament invers al comerç de la droga. La droga majoritàriament surt dels països del sud i mira per on s'exporta cap als països del nord, mentre que les armes van del nord cap al sud. Amb la qual podem sospitar, encara que no sempre podem acreditar, que hi ha armes que es paguen amb drogues i hi ha drogues que es paguen amb armes. Fa uns anys tant mateix sí que ho vàrem poder acreditar, perquè el cas fins i tot va arribar als tribunals. Els tribunals nord-americans, una denúncia contra qui? Doncs agafem un cifort. Una denúncia contra directius del Pentàgon, el Ministeri de Defensa nord-americà. Què havia fet el Pentàgon? El Pentàgon, almenys aquests directius que estaven acusats, s'havia posat en contacte amb els cocaleros colombianos. I els havia dit, vosaltres teniu l'hàbit de dur la coca de Colòmbia cap aquí, i com que això està prohibit, mireu de dur-la amb avionetes, aterreu en boscos de magatotis, etc. No us preocupeu. Nosaltres, des del Pentàgon, us assenyalarem alguns aeroports segurs en els quals podreu arribar amb les vostres avionetes. No us preocupeu, no us passarà res. Buideu els avions de la coca. Però això sí, quan tingueu les avionetes buides, no se'n tornarà de buit. Des del Pentàgon us omplirem aquestes avionetes d'armes, que en el camí de retorn des dels Estats Units cap a Colòmbia se'n tornaran a mig viatge i dipositaran aquestes armes a Nicaragua per apoyar d'aquesta manera aquell moviment clandestí que, com recordareu alguns, es deia la contra nicaragüenca. Tres actes prohibits: venda clandestina d'armes, venda clandestina de drogues, alimentació clandestina d'una guerrilla que evidentment era il·legal. Qui s'encarrega d'això? El Pentàgon. Qui dirigia el Pentàgon? Un senyor anomenat Bob Gates, que no té res a veure amb aquell Bill Gates de la informàtica. I qui era el senyor Bob Gates? Doncs mira, durant molts anys, fins fa un any i mig, el senyor Bob Gates era el ministre de Defensa d'un Premi Nobel de la Pau anomenat Barack Obama. Així estan les coses. El comerç d'armes origina aquests conflictes amb facilitat. Però amb això voldria posar un altre accent. En el comerç d'armes, l'estat espanyol no hi és gens aliè. Gens. És un dels més importants partícips mundials en el comerç d'armes. Mireu, en el món, com tots sabem, hi ha 194 estats membres de l'OEA. 194 estats independents. Caminem cap al 195, però de 194. Què passa? Que d'aquests 194 estats independents, Espanya hi ocupa sempre una posició situada entre el país número 20 i el país número 25. Si ho mirem per la renda per càpita, si ho mirem per esperança de vida, si ho mirem per alfabetització, si ho mirem per mortalitat infantil, si ho mirem per aquestes dades típiques en què mirem el benestar dels països, Espanya sempre se situa entre el 20 i el 25 del món, excepte amb una dada precisa: la venda d'armament. Espanya sempre, des de fa molts anys, se situa entre el país número 6 i el país número 9 que més armes venen al món. I una petita nota, sense voluntat de posar mal de cap a ningú: aquesta enorme potència de venda d'armes a Espanya és una exportació. La major part de les vegades és una exportació que es fa per vaixell. I us puc assegurar que les més importants exportacions d'armes espanyoles surten del port de Santander i del port de Tarragona, per si de cas. Aquesta és la trista realitat. Ho hem comprovat en detall. I permeteu-me un petit comentari trist marginal. Com vàrem intentar des del Moviment per la Pau que el port de Tarragona eliminés aquesta venda, ens vàrem trobar amb una oposició fins a ser incomprensible, però trista, dels sindicats.
que ens van dir que de cap manera ens donarien informació. No volíem perdre la feina, perquè perdrien la feina els estibadors de Tarragona i la guanyarien els de Castelló, o la guanyarien els de València, o la guanyarien els d'Alfa. És difícil lluitar contra això. I des de Tarragona hem de contabilitzar que això succeeix. He volgut apuntar, perquè estem parlant dels conflictes que originen aquestes migracions, a quins països, en els dos o tres recents anys, Espanya envia d'armes. Per descomptat que han enviat a Dinamarca, o per això no té importància. On les hem enviat? Les hem enviat a Egipte, a Argèlia, a Aràbia Saudí, a Jordània, a Bahrein, a Turquia, a Líbia, a Oman, a Israel, a Qatar, a Kuwait, als Emirats Àrabs Units i a Afganistan. Som responsables d'aquestes guerres. I una cosa que potser avui us sorprendrà. Qui és el màxim venedor d'aquestes armes? Un senyor que coneixem tots, que es diu Joan Carles de Borbó i de Borbó. Aquest senyor s'ha dedicat una part important de la seva vida a vendre armes espanyoles. Tinc una obsessió des de fa molt temps. Cadascú de les seves obsessions a la vida. I la meva era que mentre aquest senyor era monarca, ara com que els viatges no són públics, el diari ja no ho posa, i del fill encara li sap la pista, sempre que feia viatges, sempre sortia acompanyat d'una comitiva. El rei surt de viatge. Qui l'acompanya? Doncs home, el ministre d'Afers Estrangers, l'acompanya l'ambaixador, el ministre d'Indústria, qui sigui. Hi ha sempre una comandita de 7, 8, 10, 12 empresaris. Més de la meitat dels quals sempre han sigut fabricants d'armament. Sempre. Els tres últims viatges que el mes de juny passat, el mes de maig passat, abans d'abdicar com un monarca, passant el 2014, abans d'abdicar com un monarca, va fer aquest senyor, van ser Aràbia Saudí, a Kuwait i els Emirats Àrabs Units, per vendre armes espanyoles. Impresentable, però és així, diguem-ho públicament. Les armes a Espanya les ven a aquests països i, evidentment, les ven fins a la monarca. Algú em dirà, home, en Jacques Chirac també s'hi dedicava, també. No una gran pasca també s'hi dedicava, però això no és cap consol. Això no és una feina que hagi de fer mai un cap d'estat. Però després resulta que la fa. Per tant, ja ho veiem. En resumides comptes, originem conflictes. Primer, els hem originat històricament. Segon, els originem perquè anem a buscar matèries. Hi ha una declaració, i després diré qui l'ha feta. Diu, anirem a qualsevol part del món a fer guerra, sempre que convingui fer aquesta guerra, per trobar matèries primeres necessàries per a la indústria europea. Saben qui diu aquesta frase? Una amable senyora que es diu Àngela Merkel. Així anem. Un desastre. El nostre benestar originant guerres a tot arreu. I després què passa? Doncs evidentment després passa que allà es produeix la guerra i la gent surt escopetejada tant com pot. Primer problema, no els deixem entrar. I es moren pel camí. Es fa que sí. Jo penso que els que esteu treballant a Stop Mare Mortum va remutar aquell impacte mediàtic d'aquell pobre nano mort a les costes, em penso que eren de Grècia, oi? De Grècia. De Turquia. De la Ilara. Què passa? Doncs que aquesta és una imatge, però és que morts com aquests, però no només per refugi, per migracions, n'hi ha. Amb els darrers 5 anys, 29.000 persones han mort ofegades pel nostre egoisme de no deixar entrar la gent de fora. 29.000 cadàvers dels que som responsables perquè estem recolzant unes lleis d'estrangeria que volen això. La majoria dels ciutadans de l'Estat hem votat fa pocs dies majoritàriament a tres partits que es diuen Popular, que es diuen Ciutadans i que es diuen Socialista, que apoyen aquestes lleis d'estrangeria que permeten que la gent s'ofegui pel camí. Perquè si aquestes lleis no prohibissin l'entrada, aquesta gent podria arribar en ferri, i en ferri provisional la gent no s'ho feia. Som també responsables nosaltres d'aquestes coses. I ho lamentem després, però és així. I ara, evidentment, fruit de totes aquestes guerres, ha trobat una situació dolorosa que ha mobilitzat molta gent i ha fet sorgir institucions doncs, com la cara ens ha dut aquí de l'estat mare morta. Tenim una quantitat inconvencionable de gent que ve d'aquestes guerres, de Síria, per descomptat, però que ve també de la guerra de l'Afganistan, que ve de guerra a Eritrea i Etiòpia, coses per l'estil, que volen entrar aquí. I que nosaltres, sense cap escrúpol, els hi tanquem la porta. Europa és un mar d'egoisme. Un mar d'egoisme.
no vol deixar entrar tots aquests que justificadament volen venir cap aquí. Ahir llegia el diari. Durant el 2015 hauran entrat a Europa 1 milió de refugiats. Però sabeu quants? 850.000 a Grècia. Els altres 150.000 al resta d'Europa. Això és impossible. A hores d'ara tenim 500.000 refugiats picant a la porta a través d'Hongria, a través, per descomptat, de Grècia, que venen de Turquia, etc. I no els deixem entrar. Aquesta Europa egoista els deixa entrar, i aquesta Europa egoista, impresentable, com el cas francès, dona la majoria de vots al Front Nacional perquè aquesta senyora Le Pen no pretén altra cosa que tancar la porta als immigrants. Però a quina Europa hem arribat? On pot ser això? De cap manera. Quants volen entrar? O desitgen entrar? 450.000. Què són 450.000? L'1 per 1.000 de la població europea. Per cada 1.000 europeus que vivim aquí, si arribessin els que volen arribar, en tindríem 1.001. I què és això? Res. Una gota d'aigua. I Europa es tanca amb unes lleis ferals, que també parlava amb una noia que treballa a Brussel·les, a la Unió Europea, que ha vingut ara aquí per Nadal. Europa està preparant exèrcits militaritzats d'una manera, per tant, no permesa, perquè la vigilància de fronteres no correspon a l'exèrcit, correspon a la policia, perquè vigili l'entrada no a les nostres fronteres, sinó perquè se'n vagin al Txad, se'n vagin a Somàlia, se'n vagin a on sigui, per prohibir que aquesta gent vingui aquí. I ara aprovarem el pressupost de l'Estat amb diners perquè l'exèrcit espanyol financiï aquestes bajanades. I aplaudirem els altres diputats que fan aquestes bestieses. Tinguem en compte, això no pot ser de cap manera. Un país que és fronterer de la zona i afectat pel conflicte, que és Turquia, a hores d'ara, que jo sàpiga, ha rebut ja 1.900.000 refugiats. Només Turquia sol ha rebut 1.900.000 refugiats. I nosaltres no en volem tenir entre tots 450.000. El Líban, que és un país que ha tingut durant 20 i escaig d'anys una guerra perniciosa, ha acollit 1.600.000 refugiats. Jordània n'ha acollit 620.000. Fins i tot el mateix Iraq, que acaba de sortir d'una guerra, n'ha acollit 250.000. I aquí a Europa discutim-nos. I sembla que en el millor dels casos a Espanya arribaran 200 o 300. Perdoneu, som uns impresentables. Diguem-ho tantes vegades com vulgui. Som uns impresentables. No podem seguir tenint aquestes actituds i apoyant aquells partits polítics. I malauradament la majoria de la població espanyola ha apoyat aquests partits polítics que volen mantenir aquestes posicions d'egoisme i de malestar. Vaig a tenir-ho en compte i siguem-ne conscients. I vaig a la segona, ja pràcticament l'última part, perquè em penso que ja m'he allargat una mica, del que passaria. He dit, i no voldria deixar de dir-ho al començament, que per mi els fluxos de població deguts al refugi polític són idèntics als fluxos de població deguts a les migracions econòmiques, amb els quals ens comportem exactament igual de malament que amb els fluxos polítics. Rebutgem d'una manera radical la vinguda d'immigrants. Posem guàrdies a totes les fronteres. Quan he tingut ocasió, ho he demanat. I ara que tinc ocasió, ho tornaré a demanar. Que ara mateix, si pot ser, sigui detingut i processat el senyor Jorge Fernández Díaz, ministre de l'Interior, acusat de què? D'intent d'assassinat. Què ha fet aquest senyor? Ho sabeu tots. A les tanques de Ceuta i de Melilla ha posat unes ganivetes així en vertical per aquells que intentin salvar la tanca se la puguin clavar entre ells. D'això es diu intent d'assassinat. Aquest senyor és un delinqüent, a part de ser ministre de l'Interior i cap de llista del PP a les recents eleccions catalanes. No ho podem admetre de cap manera. Les coses són així. I aquesta gent no els deixem entrar per raons econòmiques i per raons polítiques. I malauradament, i aquesta és una feina que pot fer perfectament Estat Mare Mortum i tota la gent que vulgui acompanyar-los, hem d'obrir els ulls de la població davant del fet del refugi i, per què no, davant del fet migratori. A veure, migracions n'hi ha hagut sempre al llarg de la història. No es pot fer allò que en castellà diuen poner puertas al campo. El món és obert i tothom va amunt i avall. No és una cosa. Només fa 100 anys que existeixen passaports i visats. Fins a començaments del segle XX, en el món tothom circulava lliurement com volia. És ara que ens hem convertit en uns egoistes i demanem documents d'acreditació. Abans tothom circulava d'una punta a l'altra del món.
al segle XIX, un país com Irlanda va veure com emigrava el 50% de la seva població. A Irlanda, que ara el tenim per un país ric, només hi havia patates. Hi hagué una epidèmia de patata i fins i tot van quedar sense patata. Què van fer tots? Se'n van anar. A veure, ho sabem tots, a Massachusetts. Un altre país, també ric a hores d'ara, com Itàlia, al segle XIX, el 50% de la població se'n va anar. On van anar els italians? Això ho sabem molt bé. Uns quants a Nova York i uns quants a Buenos Aires. Cosa que els argentins, que són descendents d'aquests italians, i això indica el seu cognom, ho expliquen molt sàviament, amb una frase amb un cert toc d'humor. Aquesta frase diu el següent: los mexicanos descienden de los aztecas, los guatemaltecos descienden de los mayas, los peruanos descienden de los incas y los argentinos descienden de los barcos, perquè van arribar allà amb una migració com a... Això ja, tinguem-ho en compte. Ara fa un parell d'anys em va tocar anar a una illa preciosa que molts deveu conèixer. Es diu Menorca. Molt coneta, però que té un turonet. Un turonet que es diu el Toro. I a dalt del Toro hi ha el que s'anomena el Santuari del Toro, que és una mena de referent espiritual de l'illa. Vaig anar a passejar-me per allà i tot un plegat amb una paret i vaig veure una placa. Què posava aquella placa? Més o menys hi posava el següent: aquesta placa l'hem col·locat aquí, aquí volia dir en aquell lloc de referència espiritual, els menorquins, en agraïment i homenatge al poble d'Argèlia. Perquè quan en el segle XIX teníem males collites de blat i la gent es moria de fam, anava a Argèlia i els donaven de menjar. Això és una lliçó d'història. El món al revés. Ara venen d'Argèlia, venen de Marroc, venen de Torí, sigui. Però en el segle XIX els de Menorca anaven cap allà. A veure si aprenem història d'una vegada i volem entendre les migracions com cal. En segon lloc, una altra forma didàctica d'entendre les migracions és contemplant allò que els demògrafs anomenen piràmide de població. Com és una piràmide de població? Segons van explicar de jovenet, té forma de triangle. A baix de tot hi ha els que acaben de néixer, els 10 anys en falta algun, els 20 en falta algun més, 30, 40, 50, els 100, pràcticament no queda ningú, algun queda. Precisament no fa gaires mesos va morir, precisament a Menorca, un senyor que tenia 114 anys i que no estava ni a la piràmide, era un puntet al damunt de la piràmide que s'inventava. Doncs bé, què passa? Doncs passa que la nostra piràmide de població no és aquesta. Suposo que sabeu que Espanya, França, Portugal i Itàlia són els 4 països del món amb població més envellida del planeta. Aquells països del món en què hi ha més iaios, començant per mi, és Espanya, França, Portugal i Itàlia. Hi ha molta gent gran. Però mira per on. Amb una piràmide hauria de seguir baixant, però no, llavors s'estén la piràmide. Per què? Perquè molts de vosaltres ja sabeu que deu fer 30 o 40 anys es va acabar allò que es deia el boom de la natalitat. I les famílies, acostumades a tenir 4, 5 i 6 fills, en van passar a tenir un o dos, fins al cap alguna vegada. Aquells que havien d'haver nascut no van néixer. I com que no van néixer, mira per on, ara no hi són. I com que no hi són, què passa? Doncs que la piràmide aleshores s'estén. I finalment què tenim? Tenim una base important. Per què? Perquè com bé sabeu, els migrants sí que han portat fills dels naixements. Per tant, en lloc de tenir una piràmide així, tenim una cosa així, que és higiene, però tenim una cosa així. Què passa? Que econòmicament la població s'ha de dividir amb allò que s'anomena les tres edats. Primera edat, segona edat i tercera edat. Primera edat, la gent fins que es posa a treballar, la canalla. Segona edat, la que treballa. Tercera edat, no cal que reconeixi el nom perquè la gent ja ho sap. I què passa? Doncs que tenim un cap gros i una base grossa. I la segona edat, petita. De manera que ens falta gent en el mig. Com podem tenir gent? Amb naixements? Sí, però és difícil, perquè la canalla acostuma a néixer amb 0 anys, no amb 30 anys. De manera que això no sé com ho resoldrem. I com ho resoldrem? De l'única manera que es pot resoldre, que és amb migracions. Llegim, sisplau, l'informe de l'ONU. Informe aparegut fa 16 anys, el 1999. En aquell moment l'ONU ja deia que l'estat espanyol era tan feble en població jove que hauria de rebre des d'aquell moment, 1999, fins al 2020, com a mínim,
155.000 immigrants nous per any, sinó que ens prepareixin a no tenir pensions. Què va passar? Que això que deia l'ONU va ser absolutament cert des de 1999 fins a 2008, quan arriba la crisi. Si mirem les dades d'immigració del 99 al 2008, 155, 160, 157, 158. Es compleix exactament la profecia de l'ONU. Arriba la crisi i no venen. Però deixen de ser a la població. I ara no fa gaire una institució que tots coneixem, que es diu La Caixa, que té un servei d'estudis, que pel que sembla és un treball optimista. Doncs La Caixa ha dit que suposa que el 16 o el 17 sortirem de la crisi, la qual és molt suposat, però bé, no suposa. I que considerem que si el 16 o el 17 sortim de la crisi, des del 16 o el 17 fins al 2000, gairebé 30, haurem de rebre 250.000 immigrants nous per any. Si no, no equilibrarem mai la primera declaració. Per tant, això que estic dient jo no és un acte de generositat, és un acte d'egoisme. Hem de ser conscients d'en quina mesura la immigració beneficiarà el nostre benestar futur. Per tant, si volem entendre bé les migracions, que hem de fer? En primer lloc, aprendre història. En segon lloc, aprendre demografia. En tercer lloc, aprendre economia. Aquí sí que voldria també donar a conèixer una dada que podríeu difondre tantes vegades com pugueixo. El discurs aquell segons el qual la immigració se'ns emporta diners és un discurs fals i sense base estadística suficient. Cada any, una institució, que no és pas de les meves més estimades, que es diu Presidència del Gobierno Moncloa, Madrid, treu un informe. I què diu aquest informe? Allò que en diríem el saldo fiscal de les migracions. Aquí a Catalunya sempre parlem del saldo fiscal a Madrid, si guanyem, si perdem. Doncs, Presidència del Gobierno publica el saldo fiscal de les migracions. Dit d'una altra manera, quants diners aporten els immigrants a les arques públiques? I quants diners detreuen els immigrants de les arques públiques? Tant si tenen com si no tenen papers. Què aporten? Fonamentalment, dues coses. Cotitzacions a la Seguretat Social, impostos que els detreuen de la làmina. I fins i tot els que no tenen papers també aporten impostos. Impostos de tipus indirecte, quan paguen el tabac, quan paguen la benzina, etc. etc. Això és el que ells aporten. I què s'emporten ells? Fonamentalment, escolarització, serveis sanitaris, serveis socials, ajuda a l'habitatge, beques menjador, bosses de llibres i coses per l'estil. Sabeu què diu el president del Gobierno d'això? Que l'Estat espanyol hi guanya cada any 6.000 milions d'euros amb el diferencial entre els que han pagat els immigrants i el que els donem els immigrants. I encara tenim la barra de dir que ens costen diners. No pot ser. De cap manera. No pot ser. Comencem a analitzar les coses. Per tant, primera raó. Aquí hi ha una història llarga de migracions que hem de tenir present per canviar la manera de les coses. Segon, hi ha dades demogràfiques que ho justifiquen. Tercer, les dades econòmiques van en la mateixa direcció. Però quart, i potser el més important de tot, la riquesa de les migracions no l'hem de considerar mai només en funció econòmica. Aniríem malament si només volguéssim o no volguéssim migrants segons fóssim més rics o més rics. La riquesa de les migracions deriva, sobretot i fonamentalment, d'un element bàsic, que es diu la cultura. Totes les nostres cultures, totes, són fruit de les migracions que hem anat rebent al llarg de la història. Totes. Som a Catalunya, sí. Som catalans, sí. Estem contents de ser catalans, més que mai. Però, atenció, ser català no era de l'altre joc. Ser català és ser una mica fenici, una mica cartaginès, una mica grec, una mica romà, ho sabeu molt bé per aquestes terres, però també una mica jueu, una mica de l'islam, una mica andalús, una mica equatorià, una mica gallec, una mica magrebí, una mica fruit de tots aquells que ens han anat visitant al llarg de la història. Si voleu comprovar-ho, si algú de vosaltres dedica l'ensenyament i vol ensenyar als nanos, feu un dia una petita excursió per Catalunya. Us proposo viatjar una mica. Us aneu a la ciutat de Girona. Podríeu venir aquí, però anem a Girona. A Girona pregunteu a l'oficina de turisme que cal veure i us diuen el call jueu i els banys àrabs, igual que aquí us fan anar doncs, a l'amfiteatre o altres coses. Molt bé. Visiteu el Call Jueu i els banys àrabs. I quan sortiu de Girona, no massa lluny de Girona, us aneu a una població
capital del Baix Empordà, que es diu La Bisbal, on la cobla principal de la Bisbal us toca una sardana. I quan us pregunteu què és això de la sardana, us diran que és una dansa d'origen bizantí que ha anat evolucionant per la Mediterrània, que en un primer moment es va aturar a Grècia, on es va compartir aquell famós sirtaki que ballava l'Anthony Quinn en el sorre griego, i que després ha anat evolucionant per la Mediterrània fins que ha esdevingut la nostra estimada dansa que es fa i es desfà. I un cop hagi vist el cant jueu i hagi també al mateix temps doncs, visitat els banys àrabs i hagi ballat una dansa bizantina, us donareu compte que s'ha fet l'hora de dinar. I què dinareu? No cal dir que en els temps que corren dinareu panellets i torrons per postre. I què són panellets i torrons? Òbviament, un postre ara de tota la vida, que ningú tingui la bona fe de pensar que el torró se'l van inventar a Xixona, de cap manera. El torró el van dur els ares com van anar cap allà. Molt bé. Haureu dinat. Call jueu, panys àrabs, dansa bizantina, postre magrebí. Perfecte. Aneu al Marroc i us hauran de postre de seguida un panellet. Haureu menjat. I com que haureu menjat, haureu begut. I com que haureu begut, la vostra eufòria catalana pujarà de nivell. I aleshores decidireu posar-vos una barretina com a signe d'identitat. I quan consulteu què és això de la barretina, us donareu compte que és un gorro típic d'Anatòlia, que si jo no estic equivocat, és la part asiàtica de Turquia. Però contents vosaltres, la barretina catalana, seguireu donant voltes. I mira per on, aleshores, apareixereu a un lloc d'innegables remembrances catalanes, com és el monestir de Montserrat, on us donareu compte que la verge és negra, tenyida pel fum, però negra. I finalment decidireu que ja heu fet un recorregut prou ampli i que acabareu la vostra jornada a un dels llocs màximament apreciat per una gran majoria de catalans, que com sabeu es diu el Camp Nou. I què és el Camp Nou? Sinó l'estadi d'un equip que va crear un suís, que es deia Joan Gamper, i en el qual l'entrenador ara, o les d'ara ja no, abans també, però els jugadors són argentins, brasilers, holandesos, camaronesos, més a... Això és el que us volia dir. Us dono gràcies per l'atenció i si voleu que ens quedi mitja horeta amb el debat entre tots. Gràcies. L'estona que queda per, ja que tenim l'Arcadi aquí, per fer-li preguntes o ampliar qualsevol qüestió. L'Alicia agafarà el micròfon i qui vulgui dir, comentar alguna cosa, que aixequi la mà. Has desdeixat. És una mica, has fet referència a països que havien rebut immigració a prop dels països en conflicte i m'agradaria, has fet referència abans a països tipus Qatar i a Emirats Units, no? I si no ho he entès malament, l'afirmació vostra era que rebien molts diners per part de militars i tot, i la pregunta era què fan respecte a la immigració? És a dir, al damunt de que estan promovent conflictes i, no, i si estan rebent algun immigrant o això. Quina és la posició del Qatar i Emirats Units respecte a això? Aquí hauríem de distingir entre immigrants i refugiats. Aquests països, que gairebé tots ells són unes dictadures impresentables, monarquies absolutistes sense cap respecte per la dona, importosament, i que són només uns nous rics, derivats del poble, i para de comptar, no han volgut rebre ni un sol refugiat. Sí que és veritat que han donat alguns diners a Turquia o a altres països perquè els rebre. Per contra, sí que és cert que reben immigrants, però no d'aquests conflictes, reben immigrants de Bangladesh, del Pakistan, de Filipines, gent que s'hi posa de barata
absolutament explotada en aquests països per servir els interessos de les grans companyies d'allà i de la població. Interessos que en aquest moment estan concentrats en una cosa que aquí no es coneix, que és la preparació del Mundial de Futbol que està fent Qatar. Centenars de morts a la construcció d'estadis perquè Qatar vol fer, que per cert, li han fet una adjudicació clandestina a través d'aquest impresentable president de la FIFA que es diu Blatter, que els hi ha donat els jocs amb ells. I aquí tots aplaudint. I els jugadors nostres, impresentables, quan acaben la carrera, a jugar a Kuwait, a jugar a Qatar, per fer encara algun que el volgués. I la gent aplaudint aquests senyors. No pot ser de cap manera. No pot ser. I els països àrabs, per descomptat amb això, no tenen cap tipus de respecte. El més gran venedor d'armes del món es diu Estats Units. El més gran comprador d'armes del món es diu Aràbia Saudita. Bona tarda i gràcies per la seva exposició. La meva pregunta és, en aquest moment, físicament, on es troben els refugiats? Han entrat i clar, és en una zona freda, una zona geogràfica climàticament dolenta, estan acollits en quin tipus de camps de refugiats? En escoles, on físicament, o sigui, com se les pot visualitzar, on estan en aquest moment, què són d'ells? Estan parats, això està clar, no? La veritat és que potser els meus companys estan parats, morts, no es venien més bé. Jo tinc l'impressió que a hores d'ara estan tots situats, fonamentalment a Grècia, fonamentalment a Turquia, fonamentalment a Hongria, alguns d'ells amuntonats, altres amb una mica més d'elles, amb capacitats doncs, d'establir-se, ni que sigui una pensió, o d'una cosa d'aquesta manera. Sé que n'hi ha molts amb ganes de venir, sé que alguns fins i tot han aconseguit travessar la frontera i estan dirigint-se cap al nord, però és veritat que són una absoluta minoria. Però no sé si vosaltres teniu més dades al respecte. O algú de la sala, sí. Potser. Sí, volia fer una pregunta sobre què en penses de la postura d'Angela Merkel, perquè a la premsa sembla que ella sigui una persona, bueno, la postura que té, que ella vulgui que entri més refugiat al seu país i que els altres no estan d'acord amb ella, i llavors que era com la bona, entre cometes. A veure, és evident que la postura de la senyora Merkel comparada amb la del senyor Hollande o amb la del senyor Cameron, per dir dos altres personatges, és un pèl més comprensiva, suposo, per una història llarga de recepció d'immigració que té Alemanya. Ara, dit això, res de bo. I ja dic que aquesta senyora està disposada a finançar exèrcits que vagin perquè els mons de Déu aconseguim matèries fines per altres. Postura elegant d'aquí, potser el senyor Jeremy Corbyn, que és el cap de l'oposició a la Gran Bretanya, el cap del Partit Laborista, i pocs dirigents polítics més. No m'entusiasma. En el món dels cecs, doncs el Boris el rei, però no, res d'altre. A part d'això, aquesta senyora serà més generosa amb l'arribada dels refugiats de Síria, però aquesta senyora, amb les polítiques que la seva troika comunitària ha aplicat a Grècia, ha generat la migració, no l'exili, de milers de grecs que s'han hagut de buscar la vida en altres llocs. I la responsable és ella, en col·laboració amb la troika comunitària. Jo tampoc no donaria cap tipus de... ni que més, però. Hi ha un factor que no sé, sí. Hi ha un factor que no sé si té res a veure amb els amics americans o no dins d'aquest món, que és perquè en un moment determinat Europa, que ja evidentment se sabia, com heu dit vos molt bé, de què arriben tots els països del voltant, tenien un munt d'emigrants. En un moment determinat de l'estiu se'ns presenta a Europa una llau de gent que sembla que tenien d'arribar, que evidentment no han arribat perquè se'ls ha marcat. Hi ha alguna relació per pressionar Europa respecte a l'acord
econòmic, oi, el de... BTIP. Sí, perquè m'ha arribat una mica, o sigui, deduït, no sé si és cert o no, de que per pressionar Europa, els amics americans havien intervingut de cara que ens vinguessin tota aquesta gent a banda del conflicte de la Volkswagen i d'alguna altra cosa, oi? Però no ho sé, si ho coneixeu. Gràcies. No, i voldria creure que no. Voldria creure que no. A veure, el CTIP, ens hi podem dedicar una estona, que hi ha companys que s'hi han dedicat i que ho fan amb força i podrien fer una sessió, sobretot de les desgràcies que Estats Units ens vol portar amb el CTIP. Però no crec que la qüestió del refugi fos fruit d'això. Més aviat entenc que és fruit d'una situació de conflicte i que anem per capir. Que el dia que aquest CTIP s'apliqués haurien de sortir tots els europeus volants, això potser també. Seria, però en aquest moment, jo particularment, i potser m'equivoco, potser no tinc prou informació, no voldria creure que hi hagi una vinculació directa, una cosa. Jo, acadèmic, felicitats per l'exposició, que ha sigut brillant, com sempre, i felicitats també per defensar dues causes tan nobles i que són tan coherents alhora com són la independència del nostre país i la llibertat de circulació de persones al món, que són dues causes perfectament compatibles. I trenquem molts tòpics que van en aquesta línia. Jo la pregunta que et faig és, si d'aquí 3 o 4 anys tenim sort i tenim el 195è estat de la ONU, quina política migratòria hauria de defensar aquesta nova república? Quin condicionant mínim, si és que n'hauríem de posar algun, seria desitjable que defensessin per les nostres fronteres o cap? Mira, jo fa 40 anys que estic militant a les ONGs i una bona quantitat d'ONGs que hi ha a Catalunya, que hi ha pel món, es diuen enginyers, metges, sense fronteres. Per tant, el món que jo voldria és aquest. Generar fronteres és una artificiositat. Jo he dit que només data de fa 100 anys. Humanament no tenim cap dret a negar l'entrada a ningú. La circulació de persones al món ha de ser lliure. I que ningú es pensi que la lliure circulació de persones originarà allaus migratoris i condicionals. No. Perquè mireu, jo que no soc gens partidari de l'economia de mercat, amb això hi crec. Què vull dir? Que si hi ha feina la gent hi va, i si n'hi ha feina la gent no hi va. Tots sabem, perquè és la nostra pròpia història, que de l'estat espanyol, als anys 60, i pràcticament la primera meitat dels 70, milers i milers i milers de persones sortien d'aquí i s'anaven a treballar a Alemanya. A partir d'un cert moment, el flux de gent d'aquí cap a Alemanya es va aturar. Es va aturar perquè Alemanya va augmentar les restriccions fronteres? No. Es va aturar perquè Alemanya va arribar a la crisi i no els donava feina. I la gent pensava que sortir per sortir més obligada a ser a casa. És exactament això. I en aquest cas, això funciona. Tu pots tenir les fronteres obertes absolutament i en aquest cas la feina ho equilibra perfectament. Però és que diré més, una cosa que ara potser algú podrà qualificar de demagògic i tindrà raó. Tindrà raó. Però diré, imagineu-nos que deixant aquestes fronteres obertes hi hagués, que no hi serà, aquest allau migratori. Imagineu-nos una cosa inconcebible. Imagineu-nos que de cop i volta a Espanya obrís la porta. Ara, en tot aquest període de bonança, van arribar 5 o 6 milions. Imagineu-nos que arribessin 50 milions. Però, com que no posar fronteres, que és impossible no vindran. Imagineu. Què passaríem de tenir? Doncs mira, de 50 milions d'habitants en passaríem a tenir 100. Com que se suposa que d'avui a demà no augmentaríem la renda, els 100 milions, en lloc dels 50 que som ara, la nostra renda per càpita passaria a ser exactament la meitat de la que és ara. Però en aquest moment, tots els que estem en aquesta sala, tots, quan ens anem a dormir aquesta nit, haurem tingut una renda per càpita, és a dir, una capacitat adquisitiva, cada un de nosaltres equivalent a 85 persones que viuen a Bolívia. Si la nostra renda per càpita queda reduïda de la meitat, anirem a dormir amb una capacitat adquisitiva que no serà de 85, serà de 42, a vegades serà com Bolívia. Deixin de tenir una obligació moralment d'esdir. Repeteixo, això és demagògia. Però, almenys, per fer-ho dir la llei, hola. Moltes vegades a les ONGs o a les persones compromeses es demanen solucions quan el problema està aquí, quan és molt difícil solucionar. Des de la coordinadora d'ONGs de Tarragona, per exemple, pensem que cal seguir, no sé si hi ha aquest dit, reclamant
la cooperació com un, com una part de solucionar el problema de la migració, que les persones puguin quedar-se, si volen, on neixen i que tinguin les condicions necessàries per viure. Però, malauradament, tant l'Estat espanyol com la Generalitat han baixat la cooperació a zero, bueno, quasi zero. Cal seguir reclamant això? M'imagino la teva resposta, però vull que la diguis. Cal seguir reclamant això i molt més. I molt més. Mira, quan tu i jo, i en Sabater que estava allà, i altres que en Gonçal i companyia, varen començar a militar amb aquests temes, que era als anys 80, van aparèixer les primeres ONGs a Catalunya, varen fer un petit càlcul i varen dir que calia cooperar perquè el nostre nivell de vida era bastant més gran que el del tercer món i precisament per evitar això que molt bé indiques, que era la migració d'ells cap aquí, que potser és que no haguessin de mirar, que visquessin de casa seva, i que l'ONU recomanava donar el 0,7% del PIB i varen fer campanyes al respecte cap a aquests països. Bé, han transcorregut 30 i pico d'anys. Hem donat el 0,7? No. Ni nosaltres ni ningú, ni ningú. Només hi ha en el món 4 països que han complert la recomanació de Nacions Unides de la cooperació. Són aquells que són primers de la classe en qualsevol qualificació. Suècia, Noruega, Dinamarca i Holanda. I què passa? Que després d'aquest 0,7 venen els del 0,6, venen els del 0,5, Alemanya, per exemple, els del 0,4, 0,3, 0,2, i després hi ha el grup aquell que en la volta dels ciclistes diu els farolillos rojos, que són els que estan a baix de tot, que donen el 0,1. I aquests tres països diuen Itàlia, Espanya i els Estats Units. Això és bàsicament la situació. Però tira més, fins i tot suposant que tots els països del món, els rics, fessin una mena de mea culpa i diguessin, ha arribat el moment de complir el 0,7, evitarem les migracions, la gent viurà bé a casa seva, a hores d'ara això ja no serviria. Perquè aquest 0,7, que volia dir 0,7% del PIB dels països, era potser vàlid a l'any 72, que és quan Nacions Unides ho va formular com a proposta. Però d'això han passat 43 anys i les diferències entre els rics i els pobres s'han fet més grans. Fa un moment ho he dit, quan van començar la primera campanya de solidaritat com és el tercer món, la renda per càpita dels ciutadans de l'Estat espanyol era 30 vegades més gran que la renda per càpita del 20% més pobre del món. A hores d'ara, com he explicat fa 5 minuts, la nostra renda per càpita és 85 vegades més gran que la renda per càpita dels que estan a baix de tot. Estan a baix de tot, no dels amics. A baix de tot. Què vol dir? Que el 0,7, fins i tot suposant que s'aplicés, ja no sabria. Hi ha un estudi de la UNESCO que diu, miri, el 0,7 potser era vàlid l'any 72. Però ara, si volem equilibrar que els països del sud puguin arribar a un nivell de vida digne com el nostre, i tenen perfecte dret, o donem el 6% anual, o no farem res. De manera que alguna vegada m'he trobat algun alcalde que va dir, mira, el meu poble, molt bé, donem el 0,7, i malament, el 6, i s'acabarà. Si no, no farem res. Perquè, per tant, imagina't si ens queda feina amb res. I després, la segona part, augmentar la quantitat i millorar la qualitat, perquè hi ha hagut vegades en què la qualitat, sobretot de la cooperació oficial espanyola, ha deixat molt que desitjar. Jo tenia un alumne que s'interessava molt pels temes de la cooperació i una vegada em va dir, escolta, mira, aquest estiu no em vaig a cooperar. Ah, molt bé, molt bé. Diu, però vaig, no m'ho veuré així, vaig amb la cooperació de la Lliga Oficial Espanyola. I cap, molt bé. I on vas? Diu, Argentina. Cap, Argentina no és el que més és de cooperació, però bé. Potser hi ha parts pobres a Argentina que ho necessiten, ja està bé, ja està bé, vés-te a l'Argentina. Va tornar i dic, què, has tornat a l'Argentina? Sí, com t'ha anat? Ah, molt bé, molt bé. Dic, on has estat? Diu, Buenos Aires. Sí, Buenos Aires. Però vaig pensar, mira, potser Buenos Aires, algun barri desafavorit, doncs està bé. Dic, on has estat? En quin barri? No, no, diu, no m'he mogut de l'ambaixada. Dic, molt bé. I què has fet a l'ambaixada? Diu, he participat a la cooperació cultural espanyola con Argentina. Dic, què feies tu? Diu, jo. Diu, treballava en la cooperació cultural. Dic, en què consistia la cooperació cultural? Diu que des de l'ambaixada es convidava escriptors espanyols que anessin a cooperar amb Argentina i anessin a presentar la seva obra literària. Diu, però ja, estic contentíssim.
perquè un dels escriptors que ha vingut d'això ja fa bastant anys era en Camilo José Cela. I tu què li feies? Jo li servia les copes de xampany. Aquesta noia, la seva cooperació era servir les copes de xampany en el Camilo José Cela quan anava de vista. Vull dir que també, si augmentem la quantitat del 07 al 6 per tenir més copes de xampany pel Camilo José Cela, no anem. Bon vespre. Com veus que la gent ho té més present això i surt més a la televisió, els refugiats, quan sempre hi ha hagut migració cap a aquests països, sempre hi ha hagut països amb guerra i sempre hi ha hagut refugiats i gent que ha vingut cap aquí. I és just ara, des de fa molts pocs mesos o pocs anys, quan realment se n'està parlant i està sent un tema més mediàtic. No ho sé. Jo diria que de les migracions i del refugi, en aquest cas, sempre se'n parla més a l'estiu que a l'hivern, perquè si fa calor la gent s'atreveix a sortir i a l'hivern surten menys. I sempre hi ha onades d'informació. Per què se'n parla més ara? Potser perquè aquest conflicte ha sigut punyent i potser perquè aquells que s'escapen els tenim més a prop. Perquè si s'escapen de Sri Lanka o si s'escapen de l'Afganistan, queden més a prop. Si s'escapen de Síria, venen més a prop. De Sudan del Sud, que se n'escapen, no ve cap aquí. Doncs potser el que ha passat és que els últims anys el flux de refugiats era relativament més proper a Europa. En altres moments ha sigut de llocs més allans. Però estic fent una hipòtesi sense cap tipus de certificació. Hola, es que quisiera hacerte una pregunta, a ver qué punto de vista tienes respecto a si Cataluña se independice, cómo se viera la política respecto al Sáhara Occidental. ¿Respecto al Sáhara Occidental? Sí. ¿Entens el català? Sí, sí. Sí? A veure, el Sáhara Occidental és una injustícia comesa per Espanya amb aquest país fa molts i molts anys. El Sàhara Occidental era una antiga colònia espanyola que tenia dret a un procés d'autodeterminació que no li va ser donat per diverses raons, sobretot per la comejança que tenia Marroc respecte a les riqueses del Sàhara Occidental, bàsicament en fosfats, en pesca i eventualment en petroli, i no volia marxar. I això va ser col·laborat per dos fets. Una, l'amistat tradicional que França té amb Marroc i que va protegir el govern del Marroc perquè fes aquesta mena d'invasió del Sàhara. Pensem que el rei que hi havia a Marroc en aquell moment, el Hassan II, que és una de les figures més impresentables de la vida política del món. Atenció, el Hassan II, ho deia el diari Le Monde, va morir ara fa 10 o 12 anys amb una fortuna personal, situada en els bancs de París, equivalent a 50.000 milions de dòlars, que és la mateixa fortuna que té el senyor Bill Gates, que és la primera fortuna del món. Doncs el Hassan la tenia situada en bancs a París. Al mateix temps, el deute extern de Marroc era de 20.000 milions de dòlars, el qual vol dir que el seu monarca s'havia polit dues vegades i mitja el deute extern de Marroc. Ja podem anar fent cooperació nosaltres amb Marroc perquè després el Hassan s'ho emporti tot. Per cert que el Hassan era, com tots sabeu, molt ben rebut a les ambaixades occidentals. Quan el Hassan II anava a París me li feien reverències, quan anava a Washington me li feien abraçades i quan anava a Madrid en Juan Carlos deia mi querido hermano, doncs que vigilo la parentela, que per altra banda ja ho ha de fer. Què passa? Doncs que això és una qüestió difícil. Tenien el Hassan, que era un personatge completament impresentable i com que els hi deixa bases militars als francesos i als americans i no sé què, el volien protegir. I aquí teníem també una situació, jo diria, conjunturalment difícil, perquè en aquell moment en Franco estava agonitzant, va anar el Joan Carles allà a fer una visita expeditiva, el Hassan II, que era molt punyetero, va enviar la marxa verda cap allà i en 4 dies allò es va acabar. Oficialment Espanya en va fer una divisió entre Marroc i Mauritània. Els de Mauritània van dir que no volien saber res, Marroc s'ho va quedar tot, i aleshores va quedar aquesta situació tristíssima de gent nascuda en la zona que fa 40 anys que era el seu país envaït i no ha pogut anar a un altre lloc. A hores d'ara la solució és difícil,
perquè el referèndum proposat per l'ONU en el seu moment no té un sens fiable, perquè la població canvia radicalment, fluxos de població, llavors d'ara jo la veritat és que no sé com s'hauria, però evidentment és un cas que no s'ha d'oblidar. Què tindria de la independència? Bé, doncs, jo penso que hauria de fer una declaració en favor de la independència, però que no tindria gaire pes a Nacions Unides i enlloc, seria una declaració més aviat de bona amistat i part de comptar. Hola, Carla. Parlant dels països àrabs, i jo parlem una miqueta, fa gràcia perquè la immigració que venia avui dia cap aquí és gent pobra, però com has remarcat tu, la gran riquesa dels monarques àrabs residix aquí en Europa i és una protecció que tenim nosaltres també, no som grans comptes. És justificable enviar armes a les dictadures, per exemple, el Marroc, Argèlia, l'antic Líbia, Aràbia Saudita, mentre els seus reis tenen la creació dels continents? No, no és mai justificable, però afortunadament l'ONU ja ens ha ensenyat que hi ha maneres d'ajudar països sense ajudar els monarques ni els dictadors, que es pot ajudar a través de les ONGs, que es pot ajudar a través d'institucions internacionals i que es poden fer ajuts. És a dir, el fet que aquesta gent tingui la desgràcia de tenir monarques impresentables no vol dir que ells com a ciutadans hagin d'estar condemnats a la misèria. És a dir, que se'ls pugui ajudar per la via indirecta, però evidentment mai de la vida donar més diners a Marroc o donar més diners a dictadures, encara que no siguin monàrquiques d'aquests països. Això no ho podem escoltar. És més, no únicament no donar els diners, sinó reclamar el que han robat tothom. És a dir, aquí hem d'enviar algun fiscal a París per fer-li tornar al Hassan, que ja és mort, el seu fill, els 40.000 milions aquests de dòlars que decidiran a París, per descomptat. Això ho hem de demanar. I atenció, no sempre tot va malament. En algun cas això s'ha aconseguit. No pas en el cas de Marroc, però sí en el cas d'una dictadura que algú de vosaltres recordarà, que va existir fa anys a Filipines i que estava en mans d'un senyor que es deia Ferdinand Marcos. En Marcos era tan generós que es va casar amb Miss Universo, estava tan enamorat de la seva senyora i li va regalar 3.000 parells de sabates, cosa que sap, a la Miss Universo. Doña Imelda Marcos encara viva i encara senadora a Filipines en aquest moment. A part dels 3.000 parells de sabates, que això és l'anècdota, el Marcos va agafar tota la riquesa, tota, que hi havia en el Banc Central de Manila, fos amb divises, fos amb lingots d'or, fos amb diamants, i la va traslladar a Zúric, la va col·locar a nom seu, que era una manera elegant de funcionar. Bé, aquest senyor va governar uns anys i al final va cavar la seva pròpia fosa, perquè aquest Ferdinand Marcos tenia un dirigent opositor, exiliat, evidentment, que es deia Benigno Aquino. Aleshores, Marcos va fer una trampeta i li va dir a l'Aquino, escolta, ja estic fart de tenir una oposició seu per fora, eh? Per què no vens aquí i per què no construïm un govern de reconciliació nacional? Així tu no m'ocuparàs de fora, jo m'anaré lliurement de dintre. I aquest Benigno Aquino, que era un senyor de bona fe, va agafar l'avió, penso que era des de Londres, i se'n va anar cap a Manila. Quan baixava per l'escaleta de l'avió, dos sicaris del Marcos el van assassinar baixant l'escala. Això va promoure que al cap de 15 dies en Marcos deixés de ser president de Filipines i fos, considerat nou president de Filipines, la vídua d'aquest senyor, que no tenia res de política pobre d'ara, però ho van col·locar allà, que es deia Corazón Aquino. La primera gestió que va fer la Corazón Aquino va ser trucant al Banc de Zúric i dir, escolti, aquí hi havia un senyor que es deia Marcos, que va dir que aquesta fortuna era seva, però els puc fer constar que aquesta fortuna és del govern de Filipines, no és d'ella. La banca suïssa va dir, ens ho mirarem, sempre som prudents. I lenta però segura, la banca suïssa s'ho mira durant 21 anys. I al cap de 21 anys la banca suïssa diu, sí, hem descobert que no eren del senyor Marcos, que era, i ara fa un parell d'anys, la banca suïssa va transferir a la banca central de Filipines els diners que havien estat a nom del Ferdinand Marcos. I última col·legida sobre el tema, aquesta Corazón Aquino també es va morir fa un temps, i en aquest moment el president de Filipines diu Benigno Aquino, que era fill de l'assassinat. Bàsicament. Sí.
hi ha més preguntes? Sí? Es queden 10 minutets. Hola, bona tarda. A veure, jo més que pregunta era a veure si podria donar temps a explicar, que ho faràs molt, molt millor que jo, lo de com nosaltres podem ajudar una mica en el sentit de lo de la banca ètica. A mi, al principi costa perquè penses que, clar, ha de funcionar per internet i tal, però nosaltres, per exemple, el meu home i jo ho tenim tot, bueno, tot, les nòmines i lo del rebut, les nòmines des del 2011 i lo del rebut des del 2013, vull dir, ho tenim tot. I és que és una manera que tenim tots a contribuir, perquè és una banca que pues no especula. Si no especula, si no té fons d'aquestos, no inverteixes en la indústria armamentística. Bueno, però jo volia que si t'hi donés temps, si ho vols explicar, que ho faràs molt millor que jo, i que penso que és un gra de sorra, que perquè ho fem el meu home i jo no significa res, però si ho féssim moltes persones, pues, és algo positiu. Gràcies. Sí. Molt bé, gràcies. Aquesta és una actitud personal que es pot ajuntar amb moltes altres actituds personals que podem tenir, perquè evidentment per canviar les coses no es tracta de que només el govern ho faci bé, que ja ho ha de fer, sinó que també la ciutadania li doni una empenteta. I evidentment el tema de la banca ètica, ara ho explicaré un moment, és un tema interessant, però no és l'únic. Suposo que en aquesta sala més d'un, més dos i segurament més de 10 ja formen part d'aquesta cooperativa que es diu Som Energia, amb la qual el que podem és començar a evitar la inodessa i històries d'aquesta mena que tenim al davant, evitant també això. I què més podem fer? A part de la banca ètica, la cara ja aniria a parar. Doncs tenir comportaments més o menys ordenats. Per exemple, no posar mai els peus a Zara. Mai. Zara té 1.300 morts a Bangladesh d'explotació laboral. I no posar mai els peus a Ikea, que no paga impostos a cap país del món. I podríem seguir dient molts exemples. Això, si algú li interessa, que hem tingut una revista que es diu Opcions, que explica de cada producte qui ven bé i qui ven malament. I doncs a partir d'aquí tu pots, amb les teves compres, ser coherent. I val la pena saber-ho, perquè això es pot fer amb les compres, es pot fer amb l'energia i es pot fer, com tu dius, amb banca ètica. El primer que cal dir és que l'expressió banca ètica és incomprensible, perquè la paraula banca i la paraula ètica juntes no les ha vist mai ningú. És allò que els filòlegs anomenen un oxímor. Una vegada em van telefonar un periodista quan començava el tema de la banca ètica, i escolti, sap que això de la banca ètica és un oxímor? I miri, perdoni, no en tinc ni idea, què vol dir oxímor? I em va deixar, va dir, oxímor és aquella expressió que fan servir els filòlegs per referir-se a l'agrupació de dues paraules, en què la primera desmenteix el sentit de la segona i la segona desmenteix el sentit de la primera. Perquè és evident que quan jo pronuncio la paraula banca, la paraula ètica, surt volant. I quan pronuncio la paraula ètica, la banca no la troba ningú lloc. Bé, em va agradar. Tant em va agradar aquesta idea de banca ètica que vaig intentar aprendre'm altres oxímons. Vaig dir, no és l'únic que hi ha, i no és l'únic que hi ha, no? Perquè mira per on vaig començar a obrir una llibreta i vaig posar oxímons. Primer, banca ètica. D'acord. Aleshores vaig tenir sort, vaig sortir pel carrer, passava una furgoneta i la furgoneta posava fusteria metàl·lica. I com que vols que et digui, jo pensava que la fusteria era de fusta, però es veu que hi ha fusteria metàl·lica. Banca ètica i fusteria metàl·lica. Ja teníem dos oxímons. Anava avançant, aquells dies estàvem en la guerra d'Iraq i vaig sentir que per les notícies deien en esta població ha caído fuego amigo. Dic, home, jo pensava que el fuego més aviat era enemigo, però bueno, fuego amigo. Banca ètica, fusteria metàl·lica, fuego amigo, la col·lecció progressava. Aleshores un company diu, què fas? Dic, mira, col·lecció d'oxímons. Diu, ja ho veig ja. Diu, ja has posat l'oxímon més conegut del món. Dic, és que no sé quin és això, home. Diu, és un que va popularitzar, un còmic nord-americà, que es deia Groucho Marx. Dic, sí, ja el coneixem, el Groucho Marx, però què deia? Jo sempre deia el mateix, intel·ligència militar. Que també era una expressió prou adequada. I no fa gaire temps em vaig trobar un company a Barcelona i em va dir, mira, ara aquí a Barcelona estem creant una nova ONG. Dic, la veritat és que a Barcelona hi ha moltes d'ONGs, però si en ve una de nova, no vindrà d'aquí. Com es dirà aquesta nova ONG? I em va dir, es dirà Aduaners Sense Fronteres. Bé, però, independentment de la brometa que es pugui fer amb el nom,
El que és cert és que avui en dia, com que ja estàs apuntant i estàs treballant, tenim la possibilitat de posar diners en bancs que et garanteixen tres coses. Primera, transparència informativa. És a dir, un banc ètic et vol saber què passa amb els diners, tant quan tu els poses com quan ells els inverteix. És a dir, si tu vas a una banca ètica amb 100 euros, els agafen i s'ha acabat, però si tu vas amb 10.000 euros, jo escolti, vostè ha donat els drets. Jo no dic que vostè vengui 10.000 euros aquí sense haver-te els drets. Quan ser un negoci brut, no els vull. I se li justifica el que vols, no? En segon lloc, la banca ètica et diu totes les inversions que fa al llarg de l'any. Miri, he donat crèdit aquí, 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 aquí. Repassi-ho, està en la meva informe anual. Que li dava les inversions que faig, molt bé. Que n'hi ha alguna que no li agrada, m'ho diu i la corregiré, si convé. Transparència. Segona qüestió, la banca ètica aplica el que s'anomenen criteris negatius. Què vol dir criteris negatius? Vostè sàpiga que amb els diners que inverteix en aquest banc mai donarem ni 5 a la gestió d'armes, mai donarem ni 5 a les drogues, mai donarem ni 5 a l'explotació infantil, no donarem ni 5 a la prostitució, no donarem ni 5 a negocis bruts. Cosa amb la qual vull fer una petita matització, que ja hi estem d'acord. Però el problema no és aquest. El problema no és que la banca ètica mateixa, sinó una cosa que molts de nosaltres ignorem i amb els quals una bona part de nosaltres creiem i que s'anomena fons de pensions. Resulta que, ara no, perquè la gent jove ja no té feina, però quan la gent jove tenia feina, a la que tenia 20 o 25 anys i trobava feina, li deia, escolta, què tens ara? Un sou regular? Sí, vine, ja cobres 1.000 euros, la gent era vilaurista, doncs d'aquests 1.000 euros agafen 50 cada mes i posen un fons de pensions, vas fent guardiola i el dia que et jubilis tindràs una pensió. Tu posaves aquests diners als 25 anys. No els podies tocar perquè la llei no ho permet, fins que et jubilaves als 65, i durant 40 anys tu no sabies res del que feien els teus diners allà. I tu ingenuament anaves amb una campanya contra les nuclears, amb una altra campanya contra la prostitució, amb una altra campanya contra les armes, i durant 40 anys els teus diners amb un fons de pensions que imparteix amb les armes, que imparteix amb la droga, que imparteix amb... I finalment la banca ètica té un tercer criteri, que és el que ells anomenen criteri positiu, que diu sàpiga que tots els seus diners situats aquí aniran tan sols a tres finalitats. Primera, foment de l'ocupació. Segona, educació i cultura. Tercer, producció de medi. I tu saps d'aquesta manera que els tres. Per tant, pots fer banca ètica, pots fer suma energia, pots fer una cura amb els productes que compres, pots fer moltes coses. Bé, doncs, ara crec que ja no hi ha... És que jo voldria dir una cosa al màxim, ja esperava si ho deia o no, només una petita nota perquè no marxaria tranquil si no ho fes. No has sortit del tema, i celebro que hagi sortit perquè seria una cosa llarga. Però moltes d'aquestes accions que han generat aquestes guerres han sigut accions empreses per Occident, teòricament, per protegir-nos d'allò mal anomenat terrorisme islàmic. Només vull donar una dada que si no donés no quedaria tranquil. Es va produir ara fa un mes uns terribles atemptats al club Bataclan de París. Van morir 132 o 133 persones. Un company meu acaba d'arribar de Síria la setmana passada. Què m'ha dit? Que des d'aquest atemptat del Bataclan a París, l'exèrcit francès ha bombardejat diferents llocs de Síria. I a hores d'ara, per l'exèrcit francès, ja s'han mort a 1.600 persones. Qui és el terrorista? Pregunto i ja està. Gràcies.